Justícia i Pau és una entitat que va néixer l'any 1968 i que té com a finalitat la promoció i defensa dels drets humans, la justícia social, la pau, la solidaritat i la protecció de la naturalesa. La seva tasca està centrada en 4 eixos d'acció: pau, diversitat i democràcia, desenvolupament humà integral, drets humans i justícia restaurativa. El voluntariat penitenciari s'emmarca en l'eix de justícia restaurativa, des d'on fomentem la reinserció social de les persones privades de llibertat i treballem per un model de justícia menys punitiu. Ho fem mitjançant diferents programes de voluntariat. Volem contribuir a la reincorporació social de les persones que han estat a la presó. Des de Justícia i Pau també treballem perquè l'opinió pública conegui la realitat de la presó amb campanyes de sensibilització i elaboració d'informes. I fem incidència política per garantir la dignitat de les persones privades de llibertat, així com el respecte pels seus drets. La nostra activitat als centres penitenciaris s'inicia el 1987 a la presó de joves de la Trinitat. Durant tots aquests anys, el volum de voluntariat de Justícia i Pau ha anat creixent i actualment l'entitat compta amb un centenar de persones voluntàries, de les quals més de la meitat fan voluntariat penitenciari. Els àmbits d'actuació del nostre voluntariat són diversos i es realitzen a tots els centres penitenciaris de Catalunya. Dins d'aquests àmbits, fem educació i cultura, fem reforç escolar i també activitats socioculturals. Pel que fa a l'acompanyament, ho fem dins dels centres penitenciaris a persones que ho sol·liciten i que no reben visites. L'any 2016 iniciem el programa Suport amb l'objectiu de fer un acompanyament especial a les persones que estan a punt de sortir en llibertat definitiva. Aquest acompanyament, que comença dins del centre penitenciari, finalitza entre 6 i 12 mesos després de la sortida. De les experiències amb aquest programa neix el llibre Sortir de la presó, una aventura incerta, escrit per 4 persones voluntàries del programa. I finalment, participem del programa Cercles del Departament de Justícia. Al nostre voluntariat li demanem compromís, disponibilitat, confidencialitat, responsabilitat, pràctica de l'escolta activa, voluntat de coordinació amb la resta del voluntariat de l'entitat, coordinació amb les treballadores socials dels centres i participació en les formacions proposades per l'entitat o el Departament de Justícia. Però el més important és tenir voluntat de transformar les estructures d'una societat injusta que ha abocat a moltes persones a la privació de llibertat pel seu origen, classe o situació de vulnerabilitat. T'hi sumes?